Per una nit, la bata blanca d'infermera, la sabata plana i el llistat de pacients queden aparcats. Els únics noms que se senten avui... Balaguer, Pallarès. Són els d'ells mateixos, els estudiants que deixen de ser-ho per a convertir-se en professionals de l'infermeria. Entre bastidors es col·loquen la beca de graduats, uns graduats amb una peculiaritat, perquè ells són la primera promoció d'estudiants que obté el grau d'infermeria a través de la Universitat Jaume I de Castelló. Hoy recogemos ya el fruto de varios años de trabajo y ya tenemos en el mercado a esta primera promoción que realmente es el estandarte y la bandera de la UGI en la sanidad de la provincia de Castellón. Todos los esfuerzos, que han sido muchos, la verdad, a lo largo de estos años, pues se ven un poquito, no digo recompensados, porque se verán de verdad cuando estén ahí trabajando ya, ejerciendo su profesión, pero bueno, verlos así ya después de finalizar los estudios es un orgullo para nosotros. Ana Belén, la prueba sigue. L'acte celebrat al Paranimf de la universitat va reunir mestres, estudiants i els familiars dels 80 nous graduats. La família, veure que hem aconseguit arribar fins així, per a ells també és un dia molt especial. Punt i final en versió de gala per a concloure anys d'estudi i d'esforços, però també un punt i seguit per a parlar del futur laboral. Jo soc molt positiva, jo penso que realment estem molt ben formats, així a la UGI han sigut 4 anys molt intensos, ens han format molt bé, moltes pràctiques, jo crec que així som unes persones molt vàlides, jo soc molt positiva cara al futur. Estoy trabajando pues ahí suelto, según me llaman, en el hospital, en el centro de salud, y actualmente estoy estudiando el máster de la UGI, que también se imparte aquí sobre investigación. Bueno, intentar intenta, pero que se salga el trabajo es un poco más difícil, pero por lo menos nosotros lo intentamos. A partir d'ara, amb el títol de Vall del Braç, arriba l'hora de fer allò per al qual s'han preparat amb tanta il·lusió. Benvinguts al món de l'infermeria.